I si parlem d'arts de carrer no podem oblidar-nos de la màgia, una habilitat que està a l'abast de molt pocs, però que alguns dominen amb una traça que deixa a tothom bocabadat. Un d'ells és el Killing Mag de Martorelles, un professional d'aquest camp que, Tina Forés, no té res de novell perquè ja fa temps que s'hi dedica. Exacte, Laura. Fa exactament 15 anys que en Killing Mag es dedica en aquest món de la màgia i és un tipus d'espectacle curiós, no? I que crida l'atenció del públic, sobretot per aquesta necessitat de trobar una lògica o de voler entendre com es fan aquests trucs de màgia. És un tipus d'espectacle que podem trobar tant en espais interiors, com serien teatres o sales polivalents, però que també podem trobar en espais exteriors, com podria ser al carrer o, per exemple, en patis, com en el que ens trobem nosaltres ara mateix. En aquest segon cas, en el cas dels espectacles de carrer, costa molt més captar l'atenció d'aquest públic, perquè normalment aquest està de pas i no ha vingut expressament a veure aquest espectacle. I per tant han de buscar una manera de cridar l'atenció perquè aquests es quedin a veure l'espectacle. I és precisament aquesta curiositat que comentàvem per voler saber com es fan alguns jocs de mans el que fa que sigui un art entretingut i que es quedin a veure'l. És molt més difícil actuar d'aquesta manera perquè no ven amb la predisposició de veure't com fer-ho en un teatre. Veus algú que no et quadra, et giraràs i ho miraràs. Si és algú que veus normalment, tu passes pel costat d'alguna cosa que veus normalment i és el dia a dia, és algú que potser has passat 40 cops i has vist un arbre i l'arbre està aquí. Però si l'arbre quan passes és de color lila, això què és? Pues això passa amb la màgia. Una altra diferència amb l'espectacle de carrer és que aquest és més dinàmic que en el cas de l'interior i et permet un aproximament més proper de ser més proper amb l'espectador que t'està mirant. Aquest dinamisme i aquesta proximitat moltes vegades en el cas dels espectacles interior es perd. Permet, primer, que la gent se t'apropi, permet fer màgia de prop i acostar la màgia a la gent, perquè normalment la màgia d'escenari acostuma a ser una miqueta més llunyana, el mag acaba d'actuar i moltes vegades es fica darrere a canviar-se el que sigui i no tens aquest feeling de parlar amb el mag. Un dels espectacles propers de carrer que farà en Killing Mag serà precisament aquí, a l'espai de Carrencà, en motiu de l'acte del Marto Beer Fest, una fira de cervesa artesana que tindrà lloc el proper 8 de juliol. Doncs vinga, tothom cap a Martorelles per veure en directe aquest mag. Bon cap de setmana.